Quan jo no hi sigui, no sabreu ni què és un baladre, ni un atzeroler, ni un ginjoler, ni un ravell, ni una argelaga, ni una estepa, ni un arbusser, ni un alavern, ni un llampúgol, ni una alzina. El jovent sap destriar entre un Golf GTI o GTX, si és un iPhone 7 o un iPhone 8, un PC o un Mac. No destrien pomeres de pereres, cirerers, alzines ni oms. Només diuen arbres. No destrien un mussol, una òliba, un tord, una merla, un pinsà o un xavalí. Només diuen ocells. Les paraules diuen qui som. Diuen qui som. Com vivim. Què valorem. I què menyspreem.